La trobada entre directors dels centres educatius i representants de l'Ajuntament i el Departament d'Ensenyament ha servit per presentar una novetat del proper curs, el projecte d'impuls a la innovació a les escoles i instituts de la ciutat. El que hem aprofitat és per explicar el conveni que hem signat l'Ajuntament i el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, que és molt important per la ciutat perquè significa que Viladecans serà l'espai on es treballarà amb tots els procediments innovadors de, tant a nivell tecnològic com d'organització de les metodologies de l'aprenentatge per tard de millorar la qualitat de l'ensenyança i l'èxit escolar. A nivell de centre jo penso que serà també un repte. Nosaltres ja hem anat incorporant coses, tot el tema de l'ús de les PDI a les aules, estem començant a incorporar les tablets i penso que aquest conveni ens ajudarà pues, a tenir més formació, a fer-ho d'una manera molt més racional, molt més organitzada i molt més sistematitzada. Abans del 10 de juliol, els centres rebran els eixos a seguir en l'elaboració dels seus propis projectes d'innovació. La iniciativa es posarà en marxa a la tardor.